Es compleix la meitat de la temporada a la Lliga Le Plata i és moment de fer balanç per part del Club Bàsquet Prat. El conjunt pretenc es situa a la part mitja de la taula classificatòria i aspira aquest any a tornar a disputar novament un play-off d'ascens. Els pretencs formaven a principis de temporada un equip molt jove, molt més jove que en l'anterior temporada, amb la incorporació de júniors del Joventut de Badalona com Guillem Vives o Àlex Suárez i de joves promeses com el finlandès Jonas Keiben. Enguany, peces claus i veteranes com eren Jaume Comas i Jordi Llorenç han deixat el bàsquet i això ho ha notat l'equip amb la falta de veterania i l'experiència que portaven. Tot i les dificultats per les quals ha passat l'equip en aquests primers mesos de competició, amb absències i lesions, la valoració que es pot fer de la primera volta del campionat és positiva. Bueno, jo crec que hem d'estar contents en línies generals, sobretot per les circumstàncies de l'equip des del primer dia d'entrenament. Jo crec que l'equip va tindre un mes nefast, que va ser el mes de novembre, sobretot, bueno, per desgràcia va ser on van coincidir més lesions, Marco Todorovic, Albert Barrera, Albert Ventura va deixar d'estar amb nosaltres, el Ferran Bassa estava més amb el primer equip que nosaltres. Tot això va fer que l'equip doncs patís. Igualment jo crec que l'equip va lluitar, però vam tenir una derrota molt dura a casa amb Àvila. Bueno, però jo crec que tant a l'inici de la Lliga, amb una pretemporada difícil, però alhora il·lusionant, guanyant la Lliga Catalana, ens ha portat, doncs, jo crec que, bueno, ja podríem estar amb una derrota menys o amb dues derrotes menys, però jo crec que estem contents i amb l'ambició, doncs, com vam tenir l'any passat, de millorar-ho a la segona volta. Jugadors requerits amb el primer equip del Joventut de Badalona i lesions importants han provocat que l'equip hagi hagut de sobreposar-se a les adversitats. Sobretot el conjunt pretenc ha notat el mes i mig de lesió del muntenegrí Marco Todorovic. Està clar que el dia a dia no està sent fàcil per l'equip i a l'hora de competir ho estem aconseguint, no? Però també és veritat que alguna baixa en algun moment important ens ha afectat molt, no? Jo crec que, sense donar-li tampoc més importància, però el Marco doncs, ens ha marcat i segurament que, no sé si amb el Marco o no, però si amb una altra dinàmica, doncs pot ser que a Corunya no ho haguéssim perdut, no? Per exemple, o a les Roces. També hi ha les circumstàncies que el Marco, els partits que ha jugat, l'equip ha guanyat. Però bueno, jo crec que l'equip és molt jove, també hem patit aquesta inexperiència que l'any passat la podíem solventar amb altres jugadors i bueno, és l'aprenentatge de l'equip. Tornar a fer una molt bona segona volta amb els màxims efectius possibles, com la temporada passada, és l'objectiu del primer equip del Club Bàsquet Prat per tornar a disputar a final de temporada una nova promoció d'ascens.